Desde la regidoria de Participació Ciutadana i complint el compromís de tots que tenien front a tots els ciutadans d'Almassora, enguany anem a encetar els pressupostos participatius, una nova forma de relacionar-nos amb la ciutadania i poder recollir les seues opinions i les seues preferències a l'hora d'invertir els diners públics. Pròximament ficarem al seu abast a través de la nostra pàgina web i de la pàgina de Facebook, així com en diverses instal·lacions públiques, la possibilitat de que els ciutadans es facin aplegar les seues preferències. Esperem que siga un èxit i que participen amb nosaltres per a poder confeccionar el pressupost.